Bé, doncs ja veiem alguns dels que jugaran el partit. Crec que hem de dir ara el partit entre entitats de l'agrupació que enfrontarà l'agrupació de joves del Pla del Penedès i la penya barcelonista del Pla del Penedès. Veiem per aquí alguns membres escalfant dels dos equips i d'aquí no res, doncs això donarà inici. És el que van saltant tothom aquí al camp, escalfar i en breu començar el partit. Recordem, avui estem a diumenge, avui és 5 de juny del 2011. A punt d'arribar ja quasi al punt de les 6:20 de la tarda. Fins ara.